Gramma TV. Si veniu aquí al campus, el que us trobareu, bueno, són entrenaments més que res tècnics, amb pilota, tot treballem nosaltres amb la metodologia d'aquí de la grama. Jo sóc un exjugador d'aquí a la grama i m'agrada ensenyar als nens a través de, sobretot, el primer objectiu és divertir-se i els més petits a través de jocs els ensenyem els diferents conceptes del futbol, els més grans amb més exercicis més complexos, però sempre el primer objectiu és la diversió i a través de jocs és el que més caracteritza la nostra escola. Campus serien els dies 24, 27 i 28 de desembre, el 2, 3 i 4 de gener. Són aquests 6 dies, hi ha l'opció d'agafar dies separats o els 6 dies en el pack de 85 euros. Si no, per 15 euros al dia podreu disfrutar d'un dia en el nostre campus de Nadal aquí a les instal·lacions de la Fundació Esportiva Grama. Bueno, nosaltres a partir de les 8 del matí serem aquí, tenim un servei de guarderia per als nens que tenen els pares que treballen, que puguin estar ja de 8 a 9 amb nosaltres. El campus comença a les 9 del matí, que seria l'inici del primer entrenament, entre 9, 9 i quart, fins les 10 i mitja, 10:45, que seria l'entrenament més tècnic que realitzaríem. Després el que faríem és un esmorzar de mitja horeta, que esmorzin tranquils, nosaltres proporcionem fruita i aigua durant tot el matí als nens, ells es porten el seu propi esmorzar, i després realitzaríem fins les dues que tenim, serien una mica més les competicions, una mica de nivell competitiu, que també els nens és el que els agrada, i farem tornejos, farem coses que els nens disfrutaran. Si els nens s'avorreixen les vacances de Nadal i teniu ganes de realitzar una bona activitat, veniu al campus de Nadal de la Fundació Esportiva Grama. Aquí us esperem.